En els darrers anys, la tecnologia digital ha transformat de manera significativa la nostra pràctica en podologia. La incorporació del disseny assistit per ordinador i la impressió 3D en la fabricació de suports plantars ens permet oferir tractaments molt més precisos, eficients i adaptats a cada pacient. Aquestes metodologies digitals presenten avantatges clars. Són més ràpides, netes i permeten replicar el tractament de manera exacta sempre que sigui necessari, aportant seguretat i comoditat tant al pacient com al professional. Tot i això, també cal ser conscients dels seus límits actuals. Els materials encara no ofereixen la mateixa capacitat d'ajust o modificació que els suports tradicionals i sempre són necessaris uns acabats manuals. A més, quan la fabricació es deriva a laboratoris externs, la comunicació entre el podòleg i l'equip tècnic és fonamental per garantir el millor resultat. En qualsevol cas, l'ortopodologia digital ja és una realitat molt eficaç per a moltes patologies i els avenços en recerca i materials fan preveure que el seu potencial continuarà creixent. El més important, però, segueix sent la valoració professional. És el podòleg qui determinarà si la millor opció és un suport plantar fabricat amb impressió 3D o bé un tractament adaptat manualment.